Bona nit, buenas noches. Estic segura que encara s'estaran preguntant com dimonis haurà acabat la història que han vist fa un rato. De què anava tot això? Què haurà passat després de la màquina? Què era realment el que es pretenia? No sé si podré explicar-los breument el que ha passat i per què ha passat, però ho vaig intentar. Sabeu tots que en esta època en què vivim, les falles no són les falles que recorden els nostres majors. Ara es viuen de diferent forma, millor o pitjor, però no seré jo qui fa recomanacions. El que va passar, la cosa que vau veure en aquest escenari, tal vegada fora un somni d'algun major melancòlic, tal vegada fora un fenomen paranormal. Per això, eixos del quart mil·lenni. O tal vegada fora un anunci del que ens pot passar, però per unes causes o altres, eixos fallers que vau veure en l'anterior escenificació es van deixar convèncer i es van sotmetre a aquesta feliç màquina de viatjar pel temps. Què passa? Que aquests pocs efectes secundaris que podien succeir, varen succeir, i de passar a aquests anys prometedors i futuristes de falles, per culpa d'una averia ens remuntar als anys 60. I no sols això, sinó que també ens va produir alguns canvis en els nostres xers. Però serà millor que ho anem recordant. Mare de Déu, en lo bonica que era, i per lo que veig ja no li queden ni lluminetes ni res. A salvos de terra, que ja heu dormit prou durant el viatge. Mare, quin dolor de cap. Quantes curves haurà d'aquest artefacte? Vos veig fets pols. Què és lo que vos passa? Me fa mal tot i el cap pareix que em va explotar. Què és lo que ha passat? Jo només em recorde que mos ficaren en una màquina, com eixa més o menys. Realment no vos acordeu? Efectivament, mos ficaren en eixa màquina per a viatjar en el temps, però segurament la màquina seria de segona mà, perquè mireu el que ha passat. Què ha passat? No ho veu? Vos heu mirat bé? Recontra, si jo era home. I jo, dona! Jo també estic canviat. Això són els efectes secundaris que deia que mos la venga que podien succeir. Quin timo ens va pegar! Un timo més gran que les preferents de Bànquia. I què fem? Ja m'estic acordant, crec que estaven en la terrassa del bar. I anaven a presentar a la fallera major. Lo que tenim que fer és buscar solucions. Solucions? I a qui mos acomanem? A Santa Rita o a Santa lo que siga. Ara no és qüestió d'encomanar-se a ningú, és qüestió de pensar. Mireu lo que m'he trobat a la butxaca, un currículum. Un currículum? I què diu? Llits. Nom, Lluïsa Jiménez, edat 34 anys. Pues de Lluïsa res, i 34 anys, menys. Tindrem que fer alguna cosa. Ja ho tinc. Què? Podem entrar en internet i enviar una cridada d'auxili. Entrar en internet amb què? En la meua tablet. En la teua tablet? Com no siga una de xocolata? Però no has vist en quin any mos trobem? Estem perduts en el temps. I si apanyem la màquina? A lo mateix trobem un ferrer o alguna cosa. Jo de menut vaig estudiar electrònica i tecnologia. De menut. I ara què ets? Un major? Tens raó. La veritat, no sé com ens deixaré convèncer per eixe del quart mil·lenni. Pues perquè en el fons tots creiem en aquestes coses de la futurologia. Pues a quina malhora. I què fem? Esperar un milagre. Un milagre? Mira, jo no vull saber res d'invents ni milagres. Saps lo que te dic? Que me podia haver quedat com estava. Se m'ocorre una idea. Vosaltres no vos en recordeu que en nostra època tot se solucionava manifestant-se? Acordar-vos dels indignats, dels iaioflautes i tots eixos. Ah, pues què li has pegat en el centre? Esteu d'acord en la idea? Sí, per la meua part, sí. En tal de tornar, però nosaltres quatre poc de sol en podem moure. És veritat, no ha de tindre molta força que diguem. Mireu, com vosaltres sabeu, este conte d'extraterrestres, l'Iker i tota aquesta parafernàlia no s'ho creu ningú. Pues utilitzem la màgia i la fantasia de les nostres falles. I què fem? Montem així una falla o què?
Però que hi hagi su part de su vaquillo. I barra lliure. Veu? Ni retrocedint en el temps canvieu el xip. Què xuxereixes? Parla clar! Pues que utilitzant nostra màgia i fantasia només ens queda dir volem manifestar-nos i recuperar lo nostre. I en això només ja val? Tu calla, que a lo millor cola. Bé, i què tenim que fer? Cridar tots. Volem protestar per lo nostre, per nostra festa, per nostres falles. Volem les nostres falles! Volem la nostra festa!
de Déu! Mareta, tira'mos una maneta. Vosaltres mateixa sabeu buscar este guió. Més com no puc abandonar-vos, vaig a fer-vos un favor i vaig a intentar solucionar-vos el problema. La única solució que teniu és cridar al president infantil de la comissió. I com el cride? Què tinc que dir? Mira, ell es crida Jordi Climent Piqueras. Prova'n això, que jo crec que tot es solucionarà. Val, i moltes gràcies, Mareta. Vaig a provar. Anem a intentar-ho, que això se mos ha desmadrat. I què fem? Lo que ha dit la Mareta. Pues cridem. Vaig a provar. Cridi hacia este escenari al president infantil per a l'exercici 2014-2015. President infantil per a exercici 2014-2015, Jordi Climent Piqueras. Ah, sí, president infantil per a exercici 2014-2015, Jordi Climent Piqueras. Què està passant així? Esteu veient el rebombori que esteu muntant? Vas a cridar a la policia. Guàrdies, guàrdies! Solteu ahí enseguida. ¿No veus que es el pequeño Nicolás? ¿Corre? I este qui és? I jo què sé? Per les pintes que porta, deu anar a un ball de disfrazos. Yo soy el presidente Díez Canales Trafalgar. ¿Y vosotros? President de les Illes Canàries? ¿Que aún estem? Pues jo no m'espero així, ni bananes ni bananers. Què bananes i queilles? Podries explicar-nos realment qui és? ¿Y vosotros qui sou? Jo sóc Pere. Yo, Enric. A mi em criden Lluïsa. I jo sóc Llorenç. Ya. Y entonces este cachondeo, ahora me diré que estoy celebrando l'orgull gay. Que és la veritat? No te mentim? Pues per el nous que m'estudien no puc pensar d'altra cosa. Mira, nosaltres som d'un barri de València. Tenim al voltant de 30 a 34 anys cada un. Sí, y mon pare és el Canciller Merkel i no anem pels econòmics. Ja van de mentiroles. ¿Y tú? ¿Cómo te diuen? Jo, Jordi. Pues mira, Jordi, ¿tú conoces el programa ICIT del quart mil·lenni? Sí, alguna cosa he escoltat. Creo que ho fan en la tele. pues el presentador, que es cree que Jiménez, se presenta al nostre barri. Dient que mos havien invadit i no sé què de la resistència fallera. Després nos ficarem en una màquina i apareixerem així. Per lo vist, la màquina s'ha brillat i mira com hem quedat. Què heu dit de fallers? Pues que són fallers. I abans de passar tot això en nostra falla, estàvem a punt de fer la presentació. Jo també soc faller, bon president infantil, i també estàvem a punt de saltar la nostra falla major. Veus? Ja teniu alguna cosa en comú. I què voleu? En què puc ajudar-vos? L'única solució és que puguem apanyar la maquineta eixa. I així podem tornar als nostres orígens. En lo bé que està bé. Mira, Jordi, nosaltres no tenim ni mòbil, ni tablet, ni res. No tindràs tu mòbil per casualitat? Jo? Pues clar, però i els vostres? Els nostres se quedarien en l'altra vida. No veus que no s'han reculat en el temps? I en esta època no s'estira tot això. Què voleu que faci jo? Pues que crides a algun lloc i que apanyen d'una volta esta maquineta dels dimonis.
Vaig a fer una crida al nord-estista faller. A veure si s'acoben alguna cosa. Com són tan manyosos i tenen tants recursos, A l'artista faller, a veure si m'ho van a muntar així una falla. tranquils. Escolta, Vicent, soc Jordi. Te cride perquè m'he trobat en uns fallers. Espera, que t'ho expliquen ells. ¿Sí? ¿Hola? Mira, que no me enrolle, pero es que estoy muy preocupados. ¿Qué nos pasa? Pues que nos ficaren en una màquina de viatjar en el temps i sí que hem viatjat, sí, però cap arrere. Lo menys 30 anys s'han reculat. Què? Que se posa Jordi? Val, val. Dis-me, Vicent, que serà la NASA. Però pots cridar-los, no? I que mira algun tècnic. Què t'ha dit? Ja venen? Que van a vindre tècnics de la NASA. I quins són ells de la NASA? Sí, és fàcil! La Lola del nas! Però que burro eres. Sou els de la NASA? Mireu, és la maquineta. Què t'ha dit? Tapany? Diuen que se la tenen que portar i quan ja estigui arreglada ja cridaran. Quan no ho arreglen, vosaltres sí que és la que van a muntar. Lo enganxats que estan tots. Els xiquets i nosaltres? O és que nosaltres no estem enganxats? Enganxats, no crec. Nosaltres ho dominem. Mira, si ho dominem, que són capaços d'estar en qualsevol reunió i no dirigir-nos la paraula a no ser per WhatsApp. A veure si m'interessa quedar-nos com estem. Com estem? D'això res, que la muntem i fort. Jo he de quedar-nos com estem, perquè no me fie molt de capanya en la màquina. Tranquils, que segur que apanyen. Són els millors. I si l'apanyen i mos fan viatjar cap a altra època que no siga la nostra? Ah, pues si passa això, a mi que m'envien a Disneyland. Calleu, que m'estan cridant. Qui és? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? Deixar-vos de xorraes. No veu que Jordi està al telèfon? Què diu? Dir, no diu res. Passa paraula. Diuen que la màquina ja està arreglada. I quan la porten? Ja està de camí. Me vas corregint jo primer. Espera, boig. Primer mos tindrà que explicar com funciona. A mi, que em deixa el llibre d'instruccions, que en una ja he tingut prou. Ja està clar com funciona. He escoltat com se l'explicaven a Jordi. I com funciona? Això, que hi ha que apretar. Primer, hi ha que enxufar-la. Pulsar el botó de posar en marxa i... Viaja con nosotros, tarararari. No us prengueu a cachondeo, que això és molt serio. Si no, mira com us va anar l'altra volta. Val, què més hi ha que fer? Una volta dins, veureu un botó roig i un altre taronja. I el pulsem i ja està? Però qui botó pulsem? Voleu m'interrompir i deixar que ho explique tot? Continue. No teniu que pulsar cap botó. I com nosaltres fem moure la màquina? Vosaltres vos col·loqueu dins i només teniu que dir a València, Falles 2015. I ja està. I en això només ja val? Això han dit els de la NASA. I qui comença? Tu mateix per parlar. Me dona un poc de yuyu. Pues quédate así y seguís como estás. No dubtes, començaré jo primer. A València, Falles 2015. Se l'ha engolit la màquina. Qui va ara? Jo. Por no tinc, només unes xicotetes reserves. Va, ves tu, ara tu. Val, jo aniré, a fi de compte el que puc perdre i res. A València, Falles 2015.
Te fas l'ànim o te quedes així? Veus que se'n van però no tornen? Perquè a lo millor la màquina està funcionant bé. No esperes animar-vos, però el tècnic m'ha dit que el bateria s'ha durat 30 minuts. I el temps s'està acabant. Espera, màquina, espera, que vaig! A València, Falles 2015. Tu també te ves amb nosaltres? Jo ja estic en el meu any. Només em fa falta poder començar l'exaltació. Au, mos veiem en l'altre món. L'altra vida o lo que punyetes passe. A València, Falles 2015. Vaig a veure si s'ha quedat algú enganxat. Com podem veure, tot ha tornat a la seva normalitat. Si voleu, us podeu portar la màquina i jo poder començar la missió que m'havia portat així. Reclame la presència en l'escenari de la Fallera Major Infantil per exercici 2014-2015. Chiqueta Lucía Segarra La Paz.